En aquest videotutorial veurem com podem aplicar una fosa d'entrada i de sortida amb un àudio. Jo aquí tinc un àudio que vull fer servir, retallaré un trosset perquè només treballarem amb un tros i agafarem i perquè ho veiem bé li direm que la mirada de la pista ajusti l'amplada i així ho podrem veure bé. Ho col·loco aquí al mig. El que volem fer és que aquesta música, en comptes de començar directament amb el volum a tope, just aquí, que comenci així, doncs que comenci a poc. Aquest trosset aquí també me'l carregaré. I el que us deia, farem que aquest trosset comenci a poc. Llavors què fem? Seleccionem el tros en el qual volem que duri la fosa d'entrada, si ha de ser 2 segons, per exemple, doncs selecciono 2 segons de música. Llavors vindríem aquí a efectes i aniríem a buscar on està la fosa d'obertura i de tancament. En aquest cas aplicaríem una fosa d'obertura i fixeu-vos que això ja fa que en el tros que jo he seleccionat la música vagi pujant de 0 fins al volum que tingui normalment de forma lenta. Si jo em veia al principi, veieu que ara comença més lent i va pujant el volum. Igual al final, si jo en comptes de 2 segons vull que duri una miqueta més, per exemple, imagineu que aquesta del final vull que duri 4 segons, doncs selecciono 4 segons, de forma que jo vinc aquí als efectes i a la fosa de tancament i ara el que farà serà anar baixant volum reduïdament fins que acabi. D'aquesta manera el fa una progressió lenta cap a baix. Clar, com més segons s'agafeu, més lent és la pujada o pujada de volum. En aquest cas, fixeu-vos que estaríem aquí i ara va baixant fins que s'acabi aquesta música. I això és tot.